Molt bona nit, benvinguts una setmana més a la jornada Canal Terrassa Vallès. Avui, curiosament, és el programa 300 d'aquesta edició, d'aquest programa de la jornada. I hem de començar parlant de notícies, notícies d'aquesta mateixa tarda. Si ahir, a través de la Ràdio Municipal de Terrassa, a través també de totes les xarxes socials, avançàvem o explicàvem la destitució de Miquel Olmo, doncs bé, avui marxa enrere de l'entitat, marxa enrere del Terrassa, i després d'una reunió aquesta mateixa tarda a l'Estadi Olímpic, Miquel Olmo continua sent el tècnic del Terrassa. Aquest seria el titular de la jornada. En parlarem d'això i de molt més aquí a Canal Terrassa amb els nostres companys, amb el Joan Gutiérrez i amb l'Àngel Cárdenas. Joan, Àngel, molt bona nit. Molt bona nit. Dic que aquest és el titular. Miquel Olmo continua sent entrenador del Terrassa. Fa 24 hores, tot just, Miquel Olmo ja no era tècnic del Terrassa. Doncs bé, què ha passat amb tot això? I què ha passat durant aquestes 24 hores? Anem a veure a través d'imatges. Comencem amb imatges d'aquesta mateixa tarda. Es citaven a les 4 de la tarda, a l'Estadi Olímpic, el president amb la seva junta directiva i el tècnic Miquel Olmo. Cap a les 5 de la tarda arribava el tècnic agarenc a les instal·lacions de l'Olímpic per reunir-se amb el president. A aquestes hores i en aquest moment, per paraules pròpies de Miquel Olmo, que ho explicava així en els mitjans de comunicació ahir després del partit, Miquel Olmo estava destituït, tot i que, després escoltarem el president, tot això ha estat un malentès. L'entrenament continuava, perquè hi havia un entrenament programat, els jugadors saltaven al terreny de joc, eren dirigits pels assistents de Miquel Olmo i després de la reunió, Miquel Olmo baixava a parlar amb els seus jugadors. Què ha passat a la reunió? De què s'ha parlat? Bueno, s'han parlat de moltíssimes coses, però principalment de si Miquel Olmo havia de seguir o no com a entrenador. Ahir, quan va acabar el partit després de la derrota a l'Estadi Olímpic per 0-3 davant la Pobla, el president de l'entitat, Jesús Fernández, baixava al vestidor. En el vestidor doncs, posava les piles, si es pot dir d'aquesta manera, o si més no, doncs, parlava amb els jugadors i allà anunciava, sempre paraules de Miquel Olmo, que ells, després d'aquesta actuació i amb el que estaven, amb el que portaven els últims resultats, havien aconseguit destituir el tècnic. El tècnic, doncs, escoltant o veient la situació, marxava de l'Estadi Olímpic, no feia ni la roda de premsa i era ell mateix qui informava els mitjans de comunicació. Doncs bé, després de tot això i després de la reunió, marxa enrere, el club rectifica, o si més no, diu que ha estat un malentès, i el propi president de l'entitat, Jesús Fernández, feia aquestes valoracions fa escasament unes hores, aquest mateix dilluns bueno, a la tarda. No havia ni veredicto, lo sí que está claro es que allá había un malestar en la plantilla, lo mismo que en la junta directiva, como lo mismo que todos los socios. Yo bajé porque la verdad que es que estamos perdiendo una oportunidad buena y la verdad que yo lo único que le dije fue que con ese tipo de actitud iban a destituir al propio entrenador y la verdad que hubo una mala confusión. Pero que lo bueno ha sido hoy, que hemos llegado y se ha hablado con la plantilla nos ha demostrado compromiso total y ahora con el míster le hemos dicho que bueno, si se ve capaz para sacar esto adelante. Está claro que todas las decisiones que se toman por el bien del Terrassa, no por el bien de Jesús Fernández o de Miguel Olmo, se dice por el bien del Terrassa y está claro que si hubiese que buscar un entrenador tiene que buscar el mismo, que es el director deportivo, pero como confío en él, yo solo quería saber el compromiso de la plantilla no ha dicho que están al 100% con el entrenador y bueno, y ahora hay a ganar el domingo a la grama. No, o sea, se malinterpretó. Yo el mensaje que quería dar a la plantilla era para ponerle las pilas, era decirle, oye, que con su actitud me vería obligado a cesar al entrenador y lo de me vería obligado a cesar al entrenador era o te he cesado al entrenador. No, era porque así lo hemos reconocido hoy. Y está claro de que ahí había que dar un golpe de atención a la plantilla. Ya no creíamos que íbamos a quedar primero y es muy difícil cada partido. Y lo que está claro es que tenemos que remar toda la misma dirección. Yo he visto una plantilla comprometida y bueno, y que van a ir a dar el 120%. Antes con el 80% ganábamos y hoy hay que dar el 150% para poder ganar. Porque nos siguen marcando muchos goles, pero nosotros antes no te preocupabas porque marcábamos más goles que el oponente. Ellos han comprendido que era necesaria bajar y que la junta directiva bajara y que hablara con ellos. Y así nos lo han hecho demostrar, sobre todo los capitanes y los veteranos, y así lo hemos hecho. Y ahora pues le hemos dicho, si el Miguel se encuentra fuerte para seguir con el proyecto, él ha dicho que sí, y él, entrenador del Terrassa. A mí me ha llamado hoy los medios, me ha llamado esta mañana diciéndome que qué porcentaje Miguel Olmo era entrenador, digo 100%, hasta las 4. Si él me dice a mí que, oye, Presi, que no me veo con ganas o no me veo con fuerza, lógicamente tendría que buscar como director deportivo otra alternativa. Siempre la hay,
porque bueno, ante los medios todo esto, hoy me han llamado 40 entrenadores para venir a entrenar al Tarrasa. Tarrasa es una plaza atractiva para cualquiera, no solo para los jugadores, pero la verdad que yo le he dicho a todo el mundo que, o sea, que yo tengo un entrenador que es Miguel Olmo. El míster está comprometido siempre, el míster es una persona de Tarrasa, sufre, hoy hemos estado desayunando, no ha desayunado, y él sabe que le duele mucho cualquier circunstancia en el Tarrasa. Y la plantilla, la verdad que la respuesta de la plantilla, pasa que dicen, están en un bache que no saben por qué, pero hostia, ellos cogen y dicen que van a dar el 200% el domingo, y bueno, así esperemos, porque yo lo único que le transmití anoche fue el malestar de la gente, el malestar porque yo no quiero que se me gire a mí, porque yo no puedo hacer nada más. Hoy van a llegar, que el día a día era el sábado, hoy llegan y cobran. Oye, yo no estoy al día de todo y yo ya no puedo hacer más como presidente. Yo creo que estoy gestionando bien la entidad y tomaré la decisión que sea siempre acertada para el club, sea con el entrenador o sea con cualquier jugador. La reflexión yo la tenía anoche mismo. Yo solo vi la cara de Miguel, que se estaba desencajado, pero lógicamente me tienen que comprender a mí también. O sea, yo ya he pasado estos motivos. Recordemos cuando yo entré aquí en el 2006 con Miguel Álvarez, 41 puntos la primera vuelta, 18 la segunda, y nos salimos la última jornada. Es lo que no quiero que pase este año. Y yo tengo que mirar por el que paga por el carnet de socio, que anoche estaba muy cabreado. Anoche estaba muy cabreado y eso lo hice así entender a la plantilla. Que los capitanes subieron, hostia, Presi, pero va en serio. Oye, pero digo, sí, si no cambia de actitud, claro que tendré que tomar una decisión, lamentándolo mucho, porque es que a mí el destituir al entrenador, cuando yo he dicho, yo soy esclavo de mis palabras, cuando yo he dicho de que es el Ferguson del Tarrasa, o sea, yo tengo que coger y ser esclavo de las mismas. Entonces, pero lo que sí está claro es que tomaré la decisión que sea, o sea, en este caso, porque será el propio Miguel Olmo el que me traerá una lista de entrenadores, porque él quiere al Tarrasa y yo quiero al Tarrasa, lo mismo que lo quiere el aficionado. Y si pasa porque tenga que Miguel Olmo no entrene, porque la coyuntura será el domingo si no ganamos, o el miércoles si no ganamos el Español, ¿qué haremos? Pues que no sabemos, no sabré. Si no cambia la actitud, pues tendré que tomar una decisión. Porque bueno, tendremos que tomar un revulsivo. Pero hoy día el entrenador es Miguel Olmo y ya está. Y ya va bien, a veces hay que sacar lo positivo. Ya va bien que pasen estas cosas. Ya va bien que pasen estas cosas para que la gente no se relaje. Y yo creo que nosotros no hemos relajado. No es que falte actitud, pero yo creo que no hemos relajado. Ya estábamos diciendo a ver si estábamos primero o segundo, o tercero o cuarto. No, hay que ganárselo cada partido porque la gente de atrás está apretando. Bé, alguna de les reflexions respecte a aquestes declaracions. Per cert, volíem parlar amb Miquel Olmo, havíem quedat que parlaríem amb ell via telefònica, no és possible aquesta connexió, ja ens ha avisat que potser no tenia el mòbil operatiu, ens hauria agradat parlar amb ell. Sí que ha parlat a la ràdio municipal de Terrassa en directe fa uns minuts, i imaginem i entenem perfectament que deu estar amb el mòbil traient fum després de tot aquest enrenou. Què ha dit, Àngel? Miquel Olmo, resumint. Home, resumint, ha dit que, bueno, que ell només hagués marxat del Terrassa. Dic que ha dit perquè és una part molt important, perquè aquí sembla que nosaltres ens inventem les coses, ningú ha dit que ens ho hàgim inventat, però sí que aquesta mala confusió, jo crec que són ells mateixos qui la creen. Jo ja vull entrar a valorar si uns o uns altres, però hi ha uns fets que són que es produeix una entrada al vestidor del president, que ho pot fer, està en el seu dret, i que el propi entrenador comunica als mitjans de comunicació que l'han cessat. Per tant, confusió o no, la informació que ens arriba és aquesta. Això està clar, així va passar, i avui també en els micròfons de la ràdio el vicepresident, en Cele Jaime, també ha parlat d'aquesta confusió, però clar, a veure, jo em sembla bé que es vulgui... A banda de la confusió, què ha dit Miquel Olmo, Àngel? Miquel Olmo, o sigui, bàsicament, amb titulars, el que ha dit és que ell només hagués marxat si el president l'hagués fet fora, que evidentment aquesta és una situació que no està a les seves mans, i també hagués marxat si ell entengués que la plantilla no estigués amb ell. Ell ha entès que la plantilla està amb ell i ell creu que ha d'estar amb aquesta plantilla a mort. El que sí també ha dit que no li agradaria, tenint en compte també les paraules del president, una mica de que a veure què passarà davant de la grama i davant de l'Espanyol, tindrà que estar qüestionat en cada moment. Veurem què diu. Sí que tenim en Miquel Olmo, finalment hem pogut contactar amb ell. Parlem en aquests moments quan són res, falten 7 minuts per les 9 del vespre. Parlem amb Miquel Olmo. Miquel, molt bona nit. Hola, bona nit. Primer de tot, suposo que després d'aquest confusió, enrenou, malestar, han passat 24 hores, heu parlat al club, heu tingut aquesta reunió, has pogut parlar amb els jugadors. Què en treus de tot això, en poc més de 24 hores? Han sigut 24 hores, han hagut tota mena de sentiments i de situacions ben diferents. No... negatives, positives, espero en tot cas que al final tot allò que es decideixi sigui en benefici del Terrassa. Jo és l'únic que vull,
que el club de la universitat funcioni i a més ho faci amb totes les garanties. Hem viscut una situació complicada, no és agradable, però no és absolutament per ningú d'aquelles persones que formen part de l'entitat i que s'estimen el nostre Terrassa. En tot cas, crec que aquestes situacions a vegades en el món del futbol es produeixen, la corda sempre s'acostuma a trencar del mateix costat i això un que és entrenador té que assumir-ho. No? Jo he manifestat aquesta tarda a l'Àngel amb el seu programa de ràdio que jo com a entrenador només em plantejo, sentint-me fort, dues possibilitats de no continuar al capdavant de l'equip. Una és que el president em destitueixi i l'altra és no tenir el suport de la meva plantilla. He viscut molt proper a una d'aquestes situacions, però en tot cas sempre m'he sentit respaldat pels meus jugadors. Tinc una confiança enorme en ells i ara el que haig de trobar és respostes perquè l'equip torni a guanyar. Tot i així, Miquel, extraient les paraules del propi president, entre altres coses, diu que com Miquel Olmo segueix com a entrenador, que per ell és l'entrenador del Terrassa, per tant, s'ha dit per activa i per passiva, però Miquel Olmo continua com a tècnic del Terrassa, es parla de que ja veurem què passa en els dos propers partits, aquí també es poden interpretar moltíssimes coses, que en el dia d'avui l'han trucat més de 40 entrenadors, això no posa un dubte, perquè evidentment doncs, el Terrassa és un club més que suculent, i d'entre altres coses, que a banda d'entrenador, Miquel Olmo és director esportiu i que en tot cas també havia de buscar un recanvi o hauria de buscar un recanvi si és que es produeix. Sí, bueno, aquestes són les seves paraules. En tot cas, no vull entrar en cap hipòtesis que ara no formi part de la meva realitat. No em plantejo res més que treballar i que guanyar diumenge al camp de la Gramenet. Però, plantejar-me una separació de funcions. El director esportiu del Terrassa, el Terrassa està a tercera divisió, jo crec que a tercera divisió no és necessària més estructura, assumeixo unes funcions dintre de l'entitat i a més ho faig amb total satisfacció, però estem parlant d'un equip que tot i ser una ciutat de més de 200.000 habitants i un club centenari, ara mateix viu a la tercera divisió. A la tercera divisió, la meva opinió és que no és necessari un director esportiu, un secretari tècnic i un entrenador per formar l'estructura de l'entitat, que seria ho ideal sota el meu punt de vista, sí, però no amb aquesta categoria. Assumeixo les funcions i, a més, repeteixo, amb tota la il·lusió i el compromís del món, no? Però en tot cas és una manera de que l'entrenador sobre l'estructura esportiva tingui més força, més poder i treballi per l'entitat. Però més enllà de separar dos càrrecs, que ara mateix jo ostento. A banda d'això, has tingut ocasió després, perquè de fet pràcticament suposo que t'has acabat fa poca estona, de parlar amb els teus jugadors. Breument, quines han sigut les teves paraules i què heu parlat? El que es pugui saber, evidentment. Bueno, no, dels jugadors hem parlat amb tu ara dels aconteixements de les darreres 24 hores i de la situació de l'equip. Jo crec que era més necessari que parlessin ells i que em fessin veure en a mi el cos tècnic d'aquesta situació que ara mateix estàvem vivint. Proper entrenament, Miquel? El proper entrenament serà discutit el dimecres al CAR de Sant Cugat contra la selecció de la Copa Regiones de UEFA. Bueno, esperem que aquest partit no compti. Miquel, gràcies. Digues. Està suspès, per tant, el del dijous, Miquel. Madam? El dijous estava previst un altre partit. Aquest es jugarà o no es jugarà? El partit de dijous és més un combinat amb nanos del juvenil contra una universitat americana que està de gira per aquí, perquè en principi el que teníem planificat és que molts jugadors de la primera plantilla disposessin de festa el dijous. Com així serà, continuarem amb la mateixa planificació que ja teníem preparada. Miquel, molta sort, ànims. Moltes gràcies. Bona nit. Bé, les paraules de Miquel Olmo, no sé si té més que dir o no, si més no, queda clar que Miquel Olmo de moment doncs, continua al front de l'equip. A mi tot això em sembla estrany. D'altra banda, jo estic d'acord, això en el món del futbol, encara que sembli
estrany i sembli una mica estrambòtic, acostuma a passar. No és ni el primer cop ni serà l'últim que passin aquestes coses. Ara bé, quan un equip és tercer a la classificació empatat amb el segon, sembla que estiguem parlant d'una situació límit. I és el que no acabo d'entendre, no? Ens hem precipitat potser una mica? No, el que passa és que potser no es valora tot el que s'havia fet abans. O sigui, quan un equip va de menys a més, es valora més que quan va de més a menys. Però, esclar, estem parlant d'una situació... Però és que no ha sortit de la zona Per això ho dic, perquè molts voldrien estar en la situació que es troba al Terrassa. O sigui, és una situació preocupant, perquè en les últimes darreres sortides, en les últimes quatre, no ha ofert la millor imatge. És un problema que es té que superar, però això li va passar al Barça també, i està a 10 punts del líder, i per això no faran fora Guardiola, no? Ni molt menys. O sigui que et refereixo que és una situació superable. Home, evidentment, es té que posar el coll. I per altra banda, jo el que estic convençut, i això no és informació, és opinió... Per tancar el tema, ja? Sí, no és informació, o sigui, sinó opinió, que jo estic convençut de que Mikel Olmo no serà la persona que baixi a buscar un entrenador perquè els substitueixi a la banqueta. Si l'han trucat 40... No, però que no serà Mikel Olmo, tot i que a Mikel Olmo se li ha demanat una llista d'entrenadors, o sigui, se li ha demanat. Però la funció del director esportiu és aquest. Quan tu agafes els dos rols, és el risc que corres, no? Sí, sí, però, bueno, que no estic totalment en desacord, ja va passar en Sergio Lovera... És el que anava a dir, va passar en Sergio Lovera... I tots sabem com va acabar. A Tito Vilanova, abans de signar, de marxar al Barça, també era director esportiu i se li va oferir portar l'equip també, tot i que al final no va acabar bé. I millor per ell. Sí, no, el temps li ha donat la raó. Però que em refereixo a això, que vull dir que sí, que la situació és la que és, que econòmicament això no es pot fer perquè no es permet el que deia el Miquel, no?, de tindre un secretari tècnic, un director esportiu, però tot i així penso que compartir aquests càrrecs és perillós. Dos coses. A banda d'aquesta, m'atreviria a dir, i que ningú se m'enfadi, precipitació potser del president baixant al vestidor amb aquesta actitud. No sé si precipitació també, pel que entenc, per les paraules del president, de Mikel Olmo, per sentir-se destituït, perquè el president diu que es veuria obligat, en condicional, que en cap cas li va dir que estava destituït. Bé, és igual, sigui el cas que sigui. I també veient una part molt important, part de l'afició, no tota l'afició, un sector de l'afició molt crítica també amb els jugadors després de partit, una mica els ànims molt revolucionats, no?, aquestes alçades encara. Jo crec que no és la millor... O sigui, ens hem de calmar tots plegats una mica, no? Exactament, no és el millor remei, no? O sigui, si l'afició, que fins ahir, el camp del Vilanova està perdent 3-0 i l'afició va estar fins a l'últim moment. El que passa és que ahir, quan es dona la notícia de la destitució de Mikel Olmo, l'afició mostra... O sigui, el seu afecte a Mikel Olmo... No, però mostra... I ho paga amb els jugadors, per això, eh? Sí, però ho paga amb els jugadors, exactament. I jo crec que això no condueix a res positiu, tot el contrari, es té que continuar donant confiança a aquest equip. I, home, hi van haver-hi algunes paraules com de mercenari, que, evidentment, en jugadors que alguns estan cobrant 200 euros o poca cosa més, uns altres, evidentment, cobren més, però que realment... de mercenaris poca cosa poden fer, en les quantitats que s'acorden amb aquesta categoria. Si els jugadors estan al costat de l'entrenador, això és molt important. Això és bàsic. I, en definitiva, això només es soluciona d'una manera. Això és bàsic. Traiem bons resultats i tirar endavant. Això són ells, evidentment, els que ho tenen que treure. Bé, no sé si finiquitem el colabrot o hi posem un punt i a part. Aviam què passa. No, a veure... Esperem que no passi d'aquí. Fa bastants anys... Miguel Álvarez estava al carrer durant 3 dies. Miquel Olmo ha estat 24 hores i al final va acabar fent el play-off i van pujar a segona divisió. I van pujar de categoria. Ojalà, avui ho comentàvem precisament a la ràdio, que es doni aquesta situació. Home, per una part, a veure, jo puc entendre les paraules del president, que ja va bé que en algun moment... Jo crec que ha sigut un problema d'allò que s'acostuma a dir un calentón i les formes. A partir d'aquí, possiblement, després un reflexiona i diu... ho tindrien que haver fet d'una altra manera. Rectificar de savis, també. També, per això dic que rectificar a vegades de savi, i la millor és la part positiva de tot això que ha passat, no? Home, Mikel Olmo no és dubtós del seu terracisme i del seu
amor per al Terrassa Futbol això Club. Això tampoc pot ser un no, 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 no pot ser, exactament, és evident, però jo crec que ha sigut una mica precipitat. Jo crec que possiblement s'hagués pogut fer aquest toc d'atenció d'una altra manera, que no s'hagués donat aquesta imatge que, bueno, dona la sensació de que aquí bueno, hi ha hagut una mica escolta, de... La part positiva, entre tot, mediàticament, s'ha sortit més que els últims mesos als diaris, bueno, si això serveix d'alguna cosa per buscar més patrocinis bueno, o no... Jo ja prefereixo que surti perquè sigui i líder... I que sigui un toc d'atenció. Anem a veure els resultats de la jornada i també com queda la classificació, perquè, com deia abans, tot això, que ningú s'espanti perquè la situació no és ni molt menys crítica. Veiem els resultats de la jornada, tot i aquest 0-3 a casa davant la Pobla, que evidentment fa mal. Són aquests, Rubí 3, Masnou 0, Amposta 1, Vic 2, Vilafranca 0, Prat 1, Muntanyesa 1, Castelldefels 1, Sant Boià 0, Manlleu 3, Gavà 0, Espanyol B1, Europa 1, Gramenet 0, Terrassa 0, Pobla de Fumet 3, Balaguer 1, Vilanova 0, i Olot 0, Cornellà 1. La classificació encapçalada pel Prat amb 55 punts que es destaca. Segon l'Espanyol B, tercer el Terrassa amb 2 amb 48 punts i quart la Pobla, que entra en aquesta zona de play-off, de promoció, amb 46 punts. A la part baixa els mateixos, Gram amb 29, Amposta amb 24 i Masnou amb 20. Torno a repetir, mirant la classificació, ni molt menys traumàtica la situació del Terrassa, que és l'únic equip que doncs, no ha sortit encara d'aquestes quatre places. Sempre ha dormit en zona de promoció. Home, que això no passi al final, com bé deia el president, però de moment, bueno, home, la cosa està més que tranquil·la. Joan, anem a veure una mica el resum del partit d'aquest Terrassa-Pobla, 0-3. La veritat és que el Terrassa no va fer un bon partit, la Pobla va ser molt superior al conjunt de Miquel Olmo i, entre altres coses, això, i possiblement la ratxa dels últims partits, també va provocar tot el que hem estat explicant fins ara, però lluny d'aquest partit, està clar que la Pobla va ser superior, res a dir. I queda ben clar, dels 27 punts últims, només n'ha sumat 8 al Terrassa en aquestes segones voltes que se li té atrevessat al Terrassa en aquesta segona part de la competició. I la veritat és que a l'inici el Terrassa va tenir alguna ocasió, sobretot de Carlos, del Pichichi, en aquesta jugada que veiem al contraatac, queda desequilibrat, cau al terra i des del terra intenta rematar, però van ser ocasions... Sí, va tindre un parell, potser, Carlos. Sí, però la Pobla a pilota aturada va ser molt perillosa i aquí ven com Songo, després d'aquest treuen curt i marquen el 0-1. Ja dic, el Terrassa va tenir aquesta ocasió de Carlos per fer l'empat a 1, però el conjunt tarragoní va ser dominador la i la segona part aquí demanant el fora de joc i Fran Carbia que marca a plaer. Amb el 0-2 reacciona el Terrassa amb David López amb una pilota al pal i Lalo en aquest 1 contra 1 se li podria dir que atura molt bé el porter de la Pobla i ja amb 10 per expulsió de Patterson. Aquí ja ve la sentència 0-3 amb un vell conegut de l'afició del Terrassa amb Xavi Boniquet que aprofita tota aquesta sèrie de rebutjos dins de l'àrea per fer aquest 0-3 que va acabar de finiquitar el partit ja al final del partit. Àngel, el proper partit del Terrassa. Al Camp de la Grama, diumenge a 3:15. Jornada d'ascens, la no Grama... No és un bon camp aquest, no. Històricament no, però és un equip que està en zona de descens, o sigui que... És un bon dia sí, per... Sí, vale, jo tinc que entendre que aquí és on té que ressuscitar el Terrassa, vull dir, i jo crec que ells són conscients, vull dir, sense afegir més pressió, però evidentment també es juga la vida a la Gramenet, es té que respectar sempre el contrari, però clar, també sí que potser arriba el moment de que l'equip reaccioni fora de casa. Deixem la tercera divisió, anem a parlar de la primera catalana, no amb bons resultats, va perdre el Sant Cristòbal, va perdre també el Sant Llorenç, tot i que el Sant Cristòbal ho ha fet davant del líder. I amb alguna polèmica, anem a veure els resultats d'aquesta primera catalana, són aquests, Peralada 3, Ripollet 0, Gramenet B2, Manresa 1, Farners 2, Premià 1, Sant Cristòbal 1, Figueres 2, Palamós 2, Avià 0, Vilassar 2, Cerdanyola 1, Júnior 3, Montcada 3, Mollet 0, Guíxols 1 i el Sant Llorenç 0, Lloret 2. La classificació, líder el Figueres amb 48, segon el Palamós amb 47, quart el Sant Cristòbal amb 41, a la part baixa, Sant Llorenç amb 25, els mateixos que el Peralada, Premià amb 23, Manresa per últim amb 17 i el Coel Júnior també amb 17 punts. Anem a veure imatges d'aquest Sant Cristòbal-Figueres, un Sant Cristòbal que va donar la cara davant el líder, davant un Figueres que és infinitament superior, jo crec, Àngel, a tots els equips bueno, de la categoria, és el gran favorit. És el cridat a cada campió, però cal recordar que també
la lluita per la segona i tercera plaça aquest any pot ser important perquè podria donar-se el fet que pugessin els tres primers a tercera divisió. Bueno, jo crec que el Sant Cristòfol va mereixer millor sort, no?, davant d'un Figueres que, sobretot la part de davant, amb un Teixidor i amb un Cruz, jugadors de molta qualitat, que et poden resoldre un partit en qualsevol moment. I per la seva part, el Sant Cristòfol jo crec que és per felicitar l'equip perquè va donar en tot moment la cara. Fins i tot va tindre oportunitats més clares que el Figueres. És que el Figueres va arribar dues vegades i va fer dos gols, no? Tot i que el gol del Sant Cristòfol, que no sé si el veurem... El veurem, el veurem. També era dubtós i les imatges deixen bastant... són bastant clar evidents que la pilota no va arribar. Aquest és el primer gol de la Figueres, a la primera part. Sota pals, l'autèntic delanter centre, sempre allà al costat del porter contrari, evitant el fora de joc, però sempre en boca de gol. No? A la segona part, després de que es posés la pilota en joc, arriba aquest gol fantasma del Sant Cristòfol que feia que aconseguís l'empat, molt protestat. A la sortida d'aquest córner... No és aquest primer. No és aquest primer, el veurem tot seguit. Perquè la veritat és que... Aquí, ho hem vist, La mà que treu... Rebot, la mà que treu just a l'àrea... Sí, la mà que treu el porter, jo crec que confon en aquest cas l'auxiliar, que se'n va cap al centre del terreny de joc. Aquí no està dient res, i de cap i volta mira l'assistent, diu. Sí. Diu sí. I jo crec que aquesta és una jugada... Jo crec que l'àrbitre va estar molt malament perquè va deixar moltes decisions en mans dels auxiliars. És que això és de... Sí. Però bé, la veritat és que es prestava confusió per l'acció també del porter, treure la mà de darrere. Jo crec que va quedar compensada aquesta jugada amb un penal claríssim que es va cometre sobre un jugador del Sant Cristòfol que no va xiular l'àrbitre. I d'alguna manera compensava també aquest error que va tindre... Tot i així, el Figueres aconseguia el gol de la victòria amb aquesta contra. Mira quina jugada, quina contra, és autèntica de llibre, de jugada... Vull dir, és realment de llibre, O sigui, aquí demostra la categoria d'un equip. Això pel que fa al Sant Cristòfol. Tot i així, molt bon paper el conjunt del centre parroquial davant el líder, davant el Figueres. El Sant Llorenç s'està posant en un embolic, el pobre, perquè... Doncs home, ho té complicat, encara ha de lluitar i haurà de lluitar molt, però és possible, però no va poder fer els deures a casa davant el Lloret. Sí, un partit que se li va posar molt coll amunt després de la senyalització d'un penal. Un penal, es queda amb un home menys, i després del segon gol. És un golaç, i la veritat és que feina tindrà Bernardo Tapia per tirar l'equip endavant. Bueno, veurem ara la incorporació ara de Rubén, un delanter que ve del Ripollet, que havia sortit també ja del Sant Llorenç de petit, i que pot ser un reforç després de les numeroses baixes que ha tingut l'equip. Aquesta és la jugada del penal. Sí, aquí un penal una mica rigorós, perquè jo l'expulsió no l'entenc, perquè... Jo crec que és massa càstig, o sigui, ja n'hi ha prou amb l'expulsió, fins i tot, que després hagi de fer un partit de sanció. És un reglament que jo no ho entendré mai. Però bueno, i després del penal, l'expulsió de Lobo, i bueno, després hi ha un Sant Llorenç que en aquests moments no té davanters per fer gols. O sigui, té que dependre molt de Peque, i en aquest sentit... El porter encerta, el lloc. Sí, però el cacau que... Sí, està molt ben picat. El cacau és impressionant. I ara veurem el segon cacau, perquè la veritat és que el segon gol és... La jugada ve des d'una zona no perillosa, ningú s'espera que pugui fer això. Però agafa l'equip tocat després d'aquest gol. Tots els gols de la segona part, més a més. Sí, però només havien passat 5 minuts d'encaixar el primer gol. És el mateix jugador que serveix de banda, Sí, és una jugada realment curiosa, no? Perquè imagina't quin cacau enganxa, És impressionant. És que davant d'això no es pot fer res. No, és com el Llorente ahir amb el Bilbao a l'Osasuna, amb un cacau impressionant. És un golaç. A més, la pilota va d'en fora cap a dintre. Però tampoc no van haver-hi més oportunitats per part del Lloret, o sigui que va ser molt efectiu en aquest sentit. I és un rival directe. Veu deleitar, amb el xut. Sí, és realment... Aquí, retalla, però és que no s'ho pensa. Uita, la pilota sembla que vagi fora, I el porter es llença bé, Sí. Déu-n'hi-do. Bueno, propers partits de Sant Cristòfol i Sant Llorenç. El que està clar és que haurà de lluitar fins al final, però el més important,
El Sant Llorenç, que encara té partits per endavant, serà difícil, però no és impossible. No, no és impossible. Jo crec que tots dos equips bueno, estan en bona situació momentàniament, no? Mm-hmm. O sigui, perquè, repeteixo, el fet de que no hi hagi equips de segona B que puguin perjudicar equips de tercera i així continuadament, no? Els de primera catalana fins i tot poden estar tranquils i la millor només tindrem tres equips que baixin. Anem a parlar d'hoquei, perquè si parlem del campionat de la setmana que ve es reprèn la Lliga, la divisió d'honor masculina, torna a la Lliga, però es va jugar aquest cap de setmana a la final del campionat de Catalunya d'herba amb un polo, parlem en categoria masculina, amb un polo que es va endur el títol. Sí, va sorprendre. Va sorprendre el polo, s'enfrontaven als dos finalistes de l'any passat. L'any passat va guanyar l'Atlètic 2-1 al polo, aquesta vegada al polo, després de l'empat a 2 que es va produir al final del temps en reglamentari, els shoutouts, aquesta nova reglamentació de la EQL que s'ha incorporat a aquest campionat de Catalunya, doncs va sorprendre el conjunt que dirigeix Roger Pallarols. Aquí veiem doncs, Fàbregas, Àlex Fàbregas aixecant aquest títol, el capital del polo, com a nou campió de Catalunya i en porta 29 títols al polo de Catalunya. I això que va ser un partit vibrant entre els dos equips, amb oportunitats en el primer quart, estem parlant de 4 quarts de 17 minuts i mig, però va ser l'Atlètic el primer en agafar i en avançar-se en el marcador. Després d'aquestes repetides llançaments a porteria parades per Oriol Fàbregas, pel porter del polo, finalment Ignasi Guerrero aconsegueix en el rebuig fer l'1-0. El polo va reaccionar al segon quart i va fer finalment dos gols, col·locant-se 1-2. Roger Pedrós d'Estroc fa l'empat a 1 i David Alegre, l'ex de la Gara, feia l'1-2 pel polo. Això era el tercer quart, però en l'últim l'Atlètic va reaccionar, va tirar d'ofici. Aquí se li anul·la un gol a Iñaki Freixa, però un minut més tard Santi Freixa, punxant una bola d'Andreu Enric, feia l'empat a 2. En els shootouts es decideix tot, el polo només va fallar un, l'Atlètic en va fallar dos. L'últim, aquest d'Iñaki Freixa, que en aquest 1-1 contra Oriol Fàbregas no pot superar el porter del polo i va acabar donant el títol al conjunt de la Diagonal. La qual cosa, victòria del polo i pel partit pel tercer quart lloc, clara victòria de la Gara per 7-2 contra el Club Deportiu Terrassa. Us imagineu en futbol fer un shootout d'aquests? Com seria? A mi particularment, o sigui, és una opinió molt particular, jo penso que, clar, això està copiat de l'hoquei patins. Ah, vale, vale. I jo crec que es perd una mica la identitat. Jo crec que el penal Estroc, que sempre ha sigut el típic, és el que toca, no? Després de més de 100 anys... Clar, ara anar a buscar una fórmula... Bueno, no ho sé. Però sí. a més copiada de és una falta directa, un penal de hockey patins. És el mateix. Bueno, ja per últim, finalistes de la nit de l'esportista que celebrarà la propera setmana. Sí, d'aquí dos setmanes, sí, d'aquí, sí, la setmana que ve. La setmana que ve, dijous que ve, aquest dijous, no, el següent. Sí, d'aquí 10 dies. Sí, queden 10 dies. 10 dies per aquesta... Quins són els finalistes? No els direm tots. Els més destacats, home. Hi ha molts. Pel que fa al premi a l'esportista de l'any, trobem els jugadors del Futbol Club Barcelona, Xavi Hernández, aquí veiem a les imatges, i Marta Corredera, també l'atleta del Runners World Tarragona, Jaume Leiva, els jugadors d'hoquei de l'Atlètic, Santi Freixa i Roc Oliva, la jugadora de bàsquet de l'Uni Girona, Marta Claret, el patinador del Ripollet, Carles Casset, i el waterpolista Ivan Gallego i els nedadors Carla Campo i Xerraic Gascón, en aquest cas les nedadores. A part d'això, recordem que hi ha 11 estatuetes més, millor esportista revelació, millor entrenador, millor equip, millor entitat, millor orientació esportiva, millor aportació econòmica... No millor... ens pots avançar res, no ens pots xivar res, no? No. Aquí els meus ja estan totalment ensaiejats, aquí no puc avançar absolutament res, que tothom vingui el dia 22 puguin gaudir d'aquest certamen. És un esportista segur, això sí. Segur, és un esportista. No li donarem el premi a l'esportista a una entitat, no. Bueno, això, però ja està, ja has pogut avançar alguna cosa. El dia 22 sortirem de dubtes. Molt bé, en waterpolo, res. Van guanyar els dos. Va guanyar l'equip femení a la piscina del Navarra, i li treu el vuitè lloc a l'Universitat Pública de Navarra, i en natació masculí va guanyar el Montjuïc, també a domicili, en la qual cosa, bona trajectòria, bona jornada dels equips terrestres. Sí, en waterpolo ens podem felicitar, sobretot per a l'equip de Xavi Pérez, que ara sembla que... Ara ja s'ha enxufat. Ha posat la directa. Àngel, Joan, gràcies per estar amb nosaltres un dilluns més en aquest programa. 300, eh? No ha estat malament aquest 300, no? Almenys ha estat entretingut. Brindem el que sigui amb aigua, sí. No? I, escolta, que després no hi hagi confusions, eh? Ho deixem aquí, gràcies per la seva atenció. Tornem el proper dilluns. Bona nit. Adéu.